Ja fa temps que aquesta imatge s'ha generalitzat a Barcelona i a moltes ciutats d'Espanya. Les cotorres argentines o de pit gris, que fa un temps eren esmunyadisses, ara es passegen amb la mateixa calma que els coloms. Però no es poden veure a tots els carrers, només en algunes places i jardins. Aquí, a plaça Tetuan, és una de les zones de Barcelona on podem veure més cotorres. També se'n solen veure al llarg de l'Avinguda Diagonal o bé a la Cruïlla, entre el carrer Buenos Aires i l'Avinguda Sarrià o al Parc de la Ciutadella. Segons dades del Servidor d'Informació Ornitològica de Catalunya, el CIOC, la població nidificant catalana de cotorres de pit gris oscil·lava entre els 5.000 i els 7.000 individus madurs l'any 2012. I s'estima que de mitjana creix a un ritme d'un 8% a l'any. La invasió és tan gran que la Societat Espanyola d'Ornitologia, SEO BirdLife, ha impulsat el primer cens estatal per controlar les cotorres. Aquesta és la idea una mica del cens, veure quin és l'estat de la població, perquè veure si això després pot afectar altres espècies o no en funció de... perquè és una espècie que s'està expandint cada vegada, n'hi ha més llocs, per tant potser sí que arribarà un moment que es veurà que hi hagi alguna competència o algun efecte amb alguna altra espècie. La cotorra argentina, altrament anomenada cotorra de pit gris, es va veure per primera vegada a Barcelona l'any 1975. Després, 10 anys més tard, el 85, a Madrid, i s'ha estès a la Comunitat Valenciana i Andalusia.